Bé, doncs, moltes gràcies a tots vosaltres per haver-me donat l'oportunitat de fer aquest pas que dèieu que ha sigut un pas valent. Potser no ho ha sigut tant, potser esperava que els polítics de l'autonomia, els polítics que controlen les institucions públiques i polítiques d'aquest país fessin aquest pas. Bueno, si no l'han fet ells, potser que l'haurem de començar a fer nosaltres des de la societat civil. Aquesta campanya electoral és a punt d'acabar i és a punt d'acabar tal com va començar, amb el silenci dels mitjans de comunicació. I això ens ha motivat a reunir-nos, a congregar-nos aquí per poder trobar-nos, per poder presentar les nostres propostes i d'aquesta manera acabar de difondre el nostre missatge. El procés sobiranista ha sigut un autèntic fracàs. És a dir, des de gairebé l'inici teníem sospites que els mitjans, els polítics no anaven ben bé de cara, a barraca, que hi havia moltes traïcions ocultes, com finalment n'hi ha hagut, però la més greu és la traïció al poble de Catalunya. Completament decebut pels nostres polítics quan hem tingut de cara tot. No és veritat que no tinguem la majoria social. Qui ho diu que no tinguem la majoria social? L'1 d'octubre vam demostrar tenir la majoria social. Més de 2.044.000 catalans van votar a favor de la independència de Catalunya. I a més, la Guàrdia Civil i els Mossos d'Esquadra van inhabilitar, van anul·lar més de 770.000 vots. I a més, les autoritats espanyoles van impedir que més de 250.000 catalans que viuen i treballen a l'exterior, a l'estranger, poguessin votar. Si extrapolem els resultats de la participació i els resultats favorables a favor del sí sobre la participació que va haver l'1 d'octubre en aquells 770.000 vots anul·lats i aquells 250.000 catalans a l'exterior que no van poder votar, és evident que tenim la majoria social i vam aconseguir demostrar la majoria social amb un 60% de participació gairebé. Vol dir que vam guanyar el referèndum d'autodeterminació i ho vam fer amb els estàndards del Consell d'Europa, amb els estàndards que estableix el Consell d'Europa. Encara que féssim un altre referèndum d'autodeterminació i tot l'unionisme es mobilitzés en contra de la independència de Catalunya, nosaltres el superaríem amb 10 punts d'avantatge, que són els mínims que s'estableixen pel Consell d'Europa. Com gosen a dir-nos ara, després d'haver-nos deixat partir la cara per aquests inútils, com gosen dir-nos que ara hem de tornar a pactar un referèndum amb l'estat espanyol? El president Torra ho va dir obertament en una conferència. La gran estratègia del sobiranisme, hem de dir del processisme, és pactar un altre referèndum amb l'estat espanyol. Per què? Tal com van fer els quebequesos amb el Canadà i els escocesos amb el Regne Unit. Per què? Per perdre'l dignament, com va passar a Escòcia i com va passar al Quebec, que el van acabar perdent per unes dècimes. Això és el que volen els polítics. Els polítics no es volen arriscar, no volen assumir riscos. Els polítics volen, al final, adoptar una solució digna, que pugui ser digna per totes les parts. El problema és que allò que és digne per l'estat espanyol i pel franquisme sociològic que resideix a l'estat espanyol no és digne per nosaltres. I allò que és digne per nosaltres no ho és per ells. Per què? Perquè Espanya alimenta el seu orgull a base del fracàs dels nostres polítics i a base de deixar-nos en ridícul, que els nostres polítics ens deixin en ridícul a cada pas que donem. Quan nosaltres veiem un espanyol, o quan nosaltres pensem dels espanyols, ens imaginem la Guàrdia Civil, els agents de la Guàrdia Civil, els agents dels Mossos, els agents de la Policia Nacional i alguns agents dels Mossos d'Esquadra, venint a por ellos, venint a per nosaltres. En realitat, el que hauríem d'imaginar-nos és en Mariano Ozores. O sigui, disculpeu, és que no tenen ni mitja hòstia. No tenen ni mitja hòstia. Per això ens envien a la Guàrdia Civil i a la Policia Nacional. Per això envien a atacar a gent, a civils, que l'única arma que tenen són les urnes, que l'única arma que tenen són els nostres vots. Què passaria si nosaltres responguéssim amb la mateixa intensitat?
no vindrien, m'explico? No enviarien a ningú d'aquesta manera. Ho fan quan saben que tenen les de guanyar. Com deia, el procés sobiranista ha sigut un autèntic despropòsit des d'un bon principi. Els polítics no se l'han cregut, els tècnics van fer molt bona feina, però al final qui havia de prendre la decisió no la va prendre. Es van acabar traint tots, els uns amb els altres. El govern va acabar traint el Parlament, que va aprovar la declaració d'independència. Els partits que formaven part del govern es van trair els uns amb els altres, entre els altres. Hem estat capaços de tirar endavant, de fer efectiva, han estat incapaços de tirar endavant i fer efectiva la declaració d'independència. Però el que és més greu, el que és pitjor, és que hagin estat incapaços de formar un govern efectiu a l'exili. Allò que havia de ser una eina de país ha esdevingut una entitat més de la societat civil. Parlo de la Casa per la República, del Consell per la República. Estem desaprofitant totes les oportunitats que ens dona la història per fer que aquest país tiri endavant i pugui restituir la seva sobirania. Som un país ocupat i de vegades nosaltres mateixos cometem errors lingüístics perquè portem tants anys amb aquesta cultura que nosaltres mateixos no ens n'adonem, no? Però sobretot, a mi el que em dol més és que no siguem capaços de pensar amb una visió d'estat. Ens volen víctimes, ens volen inocular el virus del victimisme, ens volen amb un carreró sense sortida. I si amb aquest carreró sense sortida no n'hem tingut prou, ens portaran amb un altre carreró sense sortida. El 2017, vam intentar fer la independència per les bones, votant. I ara la gran estratègia de la Casa per la República és intentar pactar un referèndum amb l'estat espanyol sabent que l'estat espanyol s'hi oposarà, per després treure tota la gent al carrer, per després mobilitzar-nos i tallar carreteres, tallar infraestructures, tallar serveis públics, perquè així és com es fan les coses, perquè així és com es protesta. El problema és aquest, que adoptem els mateixos moviments d'altres països, primaveres àrabs, revolucions de colors, etc., revoltes a Hong Kong, que no han reeixit. Això no és una estratègia guanyadora. Nosaltres no hem de sortir al carrer a protestar, això és casa nostra. Nosaltres no hem de tallar carreteres i infraestructures, això és casa nostra, aquí no hi hem de fer-hi mal, cap mal. Nosaltres el que hem de fer és exercir la nostra autoritat. I dins de la nostra societat hi ha gent, evidentment, com a tot arreu, que no estarà d'acord al 100% amb els nostres postulats. Hi haurà gent díscola, evidentment. Bueno, doncs ells tindran dret a manifestar-se, que siguin ells els que es manifestin. Cada vegada que la gent surt, cada vegada que sortim a manifestar-nos, estem legitimant l'autoritat de l'estat espanyol a Catalunya. I el que hem d'aconseguir és donar-li la volta, això com un mitjó. Hem d'aconseguir ser nosaltres l'autoritat. I que vinguin a manifestar-se, naturalment, no passa res. Tenen el dret a fer-ho. Ara, això sí, si tallen carreteres, infraestructures, o interrompen les comunicacions, o interrompen els serveis socials, hem de ser nosaltres que hi enviem els Mossos. I això és un missatge per la comunitat internacional i és un missatge també per a Espanya. Com deia, el procés sobiranista ha sigut un autèntic despropòsit. No hi ha hagut cap període de la història en el que hi hagin aparegut tants estats en tan poc temps. Als anys 90, fora de l'àmbit de la descolonització, m'explico? Als anys 90 i primers 2000 hem vist aparèixer estats a tota Europa, al centre asiàtic i encara a Indonèsia i encara al centre africà, m'explico? La comunitat internacional és una comunitat viva, constantment apareixen nous estats. El dret internacional ja preveu aquesta circumstància. No estem demanant res més que restituir la sobirania històrica de Catalunya. No volem crear un estat independent nou, com deien els eslògans de l'Assemblea Nacional Catalana, que més valdria que pleguessin, perquè per la feina que han fet més valdria que pleguessin i es dissolguessin. És un exemple de com la classe política ens està instrumentalitzant, ens fan sortir al carrer cada vegada que toca, cada vegada que a ells els convé, amb una cartolina de plàstic, amb una cinta de colorins, i així es fa la independència?
Creieu que així es fa la independència? En canvi, les bones iniciatives, les iniciatives que han sortit de la societat civil, com per exemple la de la sobirania fiscal, us en recordareu, l'any 2012, des de diferents entitats ens vam començar a mobilitzar per fer sobirania fiscal, perquè enteníem que el procés anava de debò. En aquell moment jo també me'l creia, i consideràvem que el dia D, el dia de la declaració d'independència, el govern, les institucions havien de tenir un remanent econòmic per poder passar aquest període de transició fins que garanteixes que tots els agents polítics, econòmics i socials paguen els impostos a Catalunya. Bé, i van ser les mateixes entitats, van ser les mateixes institucions públiques, la mateixa Agència Tributària Catalana, la que va neutralitzar aquell moviment que havia d'haver sigut un moviment de masses. És que si haguéssim aconseguit, que ho podríem haver fet, si haguéssim aconseguit que 200.000 catalans paguessin els impostos a l'Agència Tributària Catalana, allò ja no tenia aturador. Però ells mateixos, les institucions polítiques, ho van aturar perquè és el que no volien. Jo recordo intervenció del subdelegat del govern espanyol a Catalunya. Colaboración total y absoluta con las autoridades locales sobre este tema. Paraules textuals. Col·laboració total i absoluta amb les autoritats locals. És que t'ho estan dient a la cara. Per tant, aquest 14 de febrer són unes eleccions excepcionals. I ho són perquè seran l'última oportunitat que els partits polítics tindran per mobilitzar la gent, per fer sobirania fiscal des de les institucions, des de la Generalitat. Ja no ens hem de partir la cara. Han de ser ells que estableixin el marc legal per poder-ho fer. I si no ho fa la Generalitat a la propera legislatura, a les properes eleccions municipals, tornarem a ser-hi i guanyarem ajuntaments. I la sobirania fiscal la farem des dels ajuntaments i a fer punyetes la Generalitat de Catalunya. Durant aquests anys, durant aquests 10 anys, hem continuat patint aquell espoli fiscal que hem estat denunciant durant anys, durant dècades. En realitat ens han estat torejant amb les xifres, des de la mateixa Generalitat. L'estat espanyol, el govern espanyol, va publicar les balances fiscals el 2009 amb dades de l'any 2005. I ells mateixos, oficialment ens van dir que ens robaven 22.500 milions d'euros cada any. Van passar els anys, va venir una crisi econòmica, el producte interior brut de Catalunya va baixar i a la Generalitat algú se li va ocórrer de dir, escolta'm, si el dèficit fiscal de Catalunya és d'un 9% sobre el producte interior brut de Catalunya, com que el producte interior brut de Catalunya ha baixat per efecte de la crisi, hem de pensar, hem de suposar que el dèficit fiscal ja no és de 22.000 milions d'euros, sinó de 16.000. I aquests 16.000 milions ens els han colat. I com? Ara mateix no ens diuen que el PIB de Catalunya ja és de 240.000 milions d'euros, o ho era abans de la crisi econòmica, gairebé estava a punt d'arribar als 250.000 milions d'euros, i la Generalitat de Catalunya encara no s'ha afanyat a actualitzar les dades sobre el dèficit fiscal. Veieu com ens estan manipulant fins i tot amb les dades? Al final ja no és el dèficit fiscal, és que a més paguem més de 4.000 milions d'euros a l'estat espanyol que utilitza per pagar els salaris dels funcionaris que viuen i treballen i consumeixen a Madrid. I això no forma part del dèficit fiscal, perquè representa que és una part de la despesa de l'Estat que hem d'assumir. Però a més hem de comptar-hi els més de 4.000 milions d'euros que ens costa mantenir el Ministeri de Defensa, per exemple. O sigui, ja no és el dèficit fiscal, és tot l'efecte multiplicador que genera treure-li a una economia petita com la nostra més de 24.000 milions d'euros cada any. Això és demolidor. Quan veieu
quan veieu les carreteres per les que heu de passar, quan veieu els hospitals a les que heu d'anar, quan veieu els centres educatius amb les limitacions que tenen, tot parteix d'aquest mateix origen, tot té aquest mateix origen. I durant aquests 10 anys de, diria, procés sobiranista, que ni era procés, ni era sobiranista, ni era res, durant aquests 10 anys ens han robat més de 240.000 milions d'euros en 10 anys, pel cap baix. I l'única manera que tenen perquè aguantem aquest robatori és mantenir-nos víctimes, que adoptem el rol de víctima. I jo el que vull aquí no és guanyar les eleccions. Fins i tot diré, el que volem aquí no és assolir representació al Parlament de Catalunya. Aquest no és l'objectiu. L'objectiu és canviar el rol de la societat catalana per deixar de ser víctimes en el nostre propi país. Això és fonamental. Sense això no tenim un estat. Sense això no podem constituir un estat. Quina autoritat has d'exercir si vas de víctima? Si t'amagues amb la cua entre cames. La primera lliçó que ha d'aprendre tot combatent és no deixar-se atrapar. Ara ens estan demanant, alguns partits polítics, algunes entitats, estan demanant amnistia. Amnistia? Nosaltres hem de negociar amb els nostres presoners? Nosaltres hem de negociar tenint gent a la presó que ens estan condicionant el nostre alliberament nacional? Tots nosaltres som presos. A mi em sap molt greu per la situació personal i familiar que estan travessant els presos polítics, però ningú els va demanar que es presentessin davant de les autoritats espanyoles. Nosaltres no podem acceptar una llei d'amnistia, perquè això és legitimar l'autoritat de l'estat espanyol. Nosaltres, el que potser amb el temps hem d'acabar fent és fer també nosaltres presos. I al final, ja els acabarem repartint. És a dir, ja acabarem fent un intercanvi de presos, com passa a qualsevol conflicte. M'explico? Però el que no pot ser és que nosaltres hàgim d'anar a demanar a l'estat espanyol un alliberament per fer què? Quan surtin de la presó, si han de sortir de la presó, podran tornar a liderar entitats de la societat civil o partits polítics per reemprendre un procés de secessió? És evident que no, estan completament desautoritzats. Jo trobo que hagués sigut molt més digne que haguessin fet un pas al costat, els haguéssim donat un premi, una medalla per la feina feta, però ara ha de venir una altra gent, ara hem de venir tots nosaltres, tots els que esteu aquí. El Front Nacional de Catalunya s'ha presentat a aquestes eleccions, evidentment no per guanyar-les, sinó per ser una mica el corcó dels partits sobiranistes. Si el PDeCAT obté representació parlamentària amb l'excusa de fer de mediador entre Esquerra Republicana i Junts pel Sí, acabaran manant els de sempre. Naturalment que hi ha d'haver un partit que faci d'intermediari, però ha de ser un partit de fora del sistema. Si el mateix partit que fa d'intermediari és de dins del sistema, és evident que tot és una altra escenificació d'un procés similar al procés sobiranista. L'única manera que tenim per aconseguir que els partits mal anomenats sobiranistes tirin endavant cap a la independència és que en el Parlament de Catalunya hi hagi un partit que pugui condicionar la formació d'un govern, o si no, que pugui condicionar la creació de polítiques que ens portin a la independència. I aquest partit, l'únic partit, és el Front Nacional de Catalunya. Sou tots vosaltres. No queda més que donar-vos les gràcies per ser aquí, per ser tan valents. Sou collonuts. Teniu l'únic que s'ha de tenir per aconseguir la independència.
teniu la voluntat, teniu l'esperit, teniu la convicció que els nostres polítics no van saber demostrar. Doncs el que heu de fer és canviar-los. Moltes gràcies. Visca Catalunya Lliure!